El Club Manresa Futbol Sala ha presentat recurs al jutge únic del Comitè de Competició de la Reial Federació Espanyola de Futbol al detectar l'alineació indeguda d'un jugador d'Hospitalet Bellsport que va actuar en el partit corresponent a la 17a jornada del Campionat Nacional de Lliga de la Segona Divisió B del grup 3, un partit entre l'Hospitalet Bellsport i el Covisa Manresa. Segons un comunicat oficial del Club Manresà, el jugador de l'Hospitalet Bellsport que lluïa el dorsal 99 té llicència a l'equip filial d'aquell club i no consta com a sots 23. Segons el Club Manresà, el reglament general de la Reial Federació Espanyola de Futbol en el seu article 250, apartat B, especifica que un jugador amb llicència filial no pot actuar al primer equip sempre que sigui menor de 23 anys, a excepció dels porters. El Club Manresà ha portat aquestes pertinents proves i documentació a la Reial Federació Espanyola de Futbol de l'infracció, tot just sol·licitant al jutge únic que Covisa Manresa sigui el guanyador del partit.